Hola gent, què tal? Avui no parlarem del catalanisme, el que farem és mirar alguna de les fonts que poden sortir a selectivitat, que poden sortir en els comentaris de les meves classes. Veurem quins són de forma cronològica. És possible que alguns me'ls deixi, bàsicament perquè considero que no poden sortir. Igualment, crec que també comentaré alguns dels que segur que no sortiran pel fet de que són fins i tot polèmics. Llavors, anem a veure quins són i anem-los comentant, doncs, a poc a poc. Bé, aquí tenim potser el més famós, és el més conegut, que és el Memorial de Greuges. El Memorial de Greuges que, a més, en aquests paràgrafs que ja estan seleccionats expressament, podem veure diverses coses ja concretes del catalanisme d'inicis, del catalanisme del centre català. Bàsicament és una crítica al centralisme, és una crítica al no tenir una llengua pròpia en el sistema no només educatiu sinó també judicial, i és una demanda de proteccionisme. Són unes demandes que es faran molt sovint i que, a més, doncs, fins i tot s'aniran pujant de to al llarg que el catalanisme doncs, evoluciona. Llavors, Memorial de Greuges, recordeu-vos que el situem a l'inici de la Restauració, per tant, doncs hauríem de parlar, en aquest cas, fins i tot d'Alfonso XII, que és el rei que morirà també el mateix any en què això s'entrega. El catalanisme, obra de Valentí Almirall, que haurem d'associar doncs, a aquest catalanisme federal laic que caracteritza aquesta persona. Bàsicament, el catalanisme vindrien a ser les bases d'aquest catalanisme d'esquerres. No és un catalanisme emancipador, no n'hi ha, pròpiament dit, un catalanisme emancipador actuant un partit concret. Llavors, bàsicament aquí ens explica en què es basa aquest tipus de catalanisme. Sobretot és el tema de regenerar-se i de que no hi hagi doncs, aquest centralisme espanyol que volen establir no només els conservadors, sinó també els liberals. Missatge de la reina regent. Aquí, curiosament, la font només ens diu que missatge de la reina regent, no ens parla en cap moment de Lliga de Catalunya, però les demandes bàsicament són les mateixes. Ens parla d'una llengua oficial, òbviament el català, que l'ensenyament sigui en català i que, a més, doncs, el fet dels càrrecs. Aquí van una mica més enllà, a part de la petita frase que parla d'autogovern, que òbviament aquí està tallada, ens parla sobretot del tema dels càrrecs. Càrrecs administratius, d'ensenyament, judicials, etc., que després això variarà en el futur, en la pròxima font, i ens portarà doncs, a problemes i a que el catalanisme doncs, sigui vist d'una manera diferent. Missatge de la reina regent, recordeu-vos que és la Lliga de Catalunya, que li entrega la reina regent vídua d'Alfonso XII. La tradició catalana. La tradició catalana escrita per Josep Torres i Bages, bisbe de Vic, i doncs bàsicament vindria a ser el dogma del bigatanisme, com funciona la religió i com funciona el catalanisme i com aquests doncs, no es poden destriar, no es poden separar. Parla potser d'algunes coses que queden com una mica ambigües. És potser un dels comentaris més difícils que hi ha del catalanisme, però un cop s'ha llegit bé i s'acaben entenent les coses, doncs es pot tirar endavant. Bases de Manresa. Bases de Manresa és, de fet, un comentari una mica polèmic, o un text una mica polèmic. Les bases de Manresa, doncs, són molt
molt violentes en el sentit de que hi ha unes bases que són polèmiques. En aquest cas estem parlant doncs, del caràcter oficial de la llengua catalana, que fins i tot ha de servir perquè el govern central doncs, es comuniqui amb la regió. Les bases de Manresa vindrien a ser com una espècie doncs, de projecte d'estatut d'autonomia en què estableix doncs, les capacitats o competències del govern central i del que hauria de ser el govern català. També hi ha una base una mica problemàtica o polèmica i és el fet de l'àmbit de l'exèrcit, en el sentit de que siguin els mateixos catalans que tinguin els càrrecs militars dins de Catalunya. Aquestes bases de Manresa les podem trobar a vegades tallades, que potser no surten totes les bases, però potser ens obliguen a centrar-nos en algunes bases concretes. O potser no, potser ens les posen totes i a partir d'aquí doncs, hem de treballar. Igualment el context és el mateix, és l'Unió Catalanista, estem parlant de 1892, per tant encara inici de la restauració i bueno, el fet d'aquest catalanisme més fervorós. Passem ja a la crisi de la restauració. Aquests segells vindrien a ser potser una font també problemàtica. Són una de les fonts que crec que no surten o no haurien de sortir, ja que potser no és tan important o no cal conèixer-les tant. El tema dels segells, aquests segells, que no són segells perquè no tenen un valor, és a dir, no els pots ficar a la carta. El fet és que aquestes estampetes doncs, es feien servir com a propaganda electoral. En aquest cas estem parlant de la Unió Catalanista i bàsicament és això, és propaganda. No tenen un valor com a segell, per tant no serveix per enviar cartes, però a nivell de propaganda era barat. Eren fàcils d'enganxar a qualsevol lloc, es podien fer molts, sí que és veritat que eren petits, però tenien, diguem, la seva funció. Parlem de la nacionalitat catalana d'Enric Prat de la Riba, que recordeu-vos que és l'ideari conservador de, òbviament, la Lliga Regionalista. I, bàsicament, doncs, de tots els pensaments que té Enric Prat de la Riba i que moltes persones doncs, comparteixen amb ell, com Francesc Cambó, per exemple. No deixa de parlar gairebé sempre del mateix. La veritat és que el catalanisme és poc original en sentit. Parla sobretot, en aquest cas, del tema de les nacions, que vindria a ser potser una mica més complicat també d'entendre. No és un text gaire còmode de trobar-se, tenint en compte la comparativa amb els altres textos. En el cas d'Enric Prat de la Riba i també, com us he comentat, a Torres i Bages, potser caldria un esforç extra per comentar-los. Són preferibles doncs, als altres. Solidaritat catalana. A Solidaritat catalana doncs, podem trobar aquest text o podem trobar altres fonts. Normalment es centra sobretot en aquest text. És el programa del Tívoli. El programa del Tívoli és un programa polític molt escuet, no té gaire fons. Bàsicament es centra sobretot en el tema de la llei de jurisdiccions i tres aspectes d'autogovern. Deia que Solidaritat Catalana encara podria tindre altres documents, altres fonts, però bàsicament és aquest, el programa del Tívoli, perquè altres com aquest que podríem trobar, però pel fet que són més complicats de comentar, crec que van desapareixent de selectivitat. També hi haurien alguns acudits respecte a Solidaritat Catalana, ja que el que està fent Solidaritat Catalana és un programa amb poca força i unint a persones que fins i tot estan unint republicans amb monàrquics. Llavors, sobretot el que es fa és criticar aquests monàrquics que es vesteixen com a republicans i vaja,
poca cosa més a dir. No acostuma a sortir una font, diguem, tan complicada o tan poca cosa que es pot comentar. Sobretot tenint en compte que la gran majoria de persones que surten a la imatge al final doncs, no són gaire coneguts. Continuem doncs, a la crisi de la restauració, són les bases de la Unió Federal Nacionalista Republicana i aquí bàsicament doncs, és la constitució d'aquesta aquest partit, aquesta organització, i és bàsicament doncs, que està format doncs, per la Unió Federal Nacionalista Republicana, doncs està format per dos altres partits ja existents. Llavors estableix doncs, unes bases de partit, no té més. És fàcil de comentar, sí que és veritat doncs, que ens hem de centrar en les esquerres republicanes i nacionalistes que, com sabeu, doncs, no tenen gaire futur. Aquesta font d'Unió Federal Nacionalista Republicana ens la trobarem molt poques vegades. No és una font molt coneguda, tampoc no se'n treu gaire suc i vaja, potser és més interessant algun aspecte de les eleccions de 1914 que en treus més suc del pacte de Sant Gervasi amb el Partit Republicà Radical. Però, vaja, existeix i podria sortir, però potser no és gaire recomanable pel fet que no és gaire coneguda i no és gaire útil a nivell d'història de Catalunya. Aquesta sí, la Mancomunitat de Catalunya. La Mancomunitat de Catalunya, recordeu-vos que és la unió de les 4 diputacions provincials catalanes i bàsicament són els articles que estableixen aquesta Constitució, aquesta Mancomunitat. És l'organització i, com hem explicat abans amb el tema de les bases d'Unió Federal, doncs aquí és això, per què serveix o com està constituïda aquesta Mancomunitat de Catalunya creada el 1914. Entra dins del context d'aquesta crisi de la restauració, en què la Lliga regionalista, en aquest moment, doncs està molt present i diguem que fa força a l'estat espanyol. De la Mancomunitat, òbviament, doncs, aquesta l'allargarem fins al 1925, recordeu-vos que és present encara en la dictadura de Primo de Rivera. De la dictadura de Primo de Rivera, la veritat és que no tenim gaires fonts. Una és aquesta, o aquestes, en fonts que en principi no surten perquè són molt polèmiques, són gairebé racistes. El tema és d'Aturem la migració, són dos pòsters de l'Estat català, l'únic partit independentista català, que després formarà part d'Esquerra Republicana, i llavors doncs, tenim unes joventuts d'estat català que semblen molt a altres joventuts d'altres països europeus, l'europeu central, i que és la militarització d'aquest jovent i militarització i adoctrinament, de fet. I l'aspecte d'aturem la immigració de, bàsicament, Catalunya per als catalans. No crec que surtin aquestes fonts, seria interessant que sortissin, perquè donen joc a debat, però selectivitat, recordeu-vos que no és per debatre, no us demana cap aspecte pedagògic, és simplement una maquinària que heu de fer i poca cosa més. Són fonts que existeixen, són fonts que dubto que surten, i per tant, que sapigueu que existeixen i que vés a saber, potser ens poden donar algun ensurt algun dia. Una altra font de la dictadura pot ser precisament el moment del judici del fet de Prats de Molló. En aquest cas, doncs, en surt Macià, l'estic tapant de fet gairebé jo, en aquesta cantonada d'aquí, però, bàsicament és això, el judici de Francesc Macià i la cúpula de l'Estat català.
I, finalment, en la dictadura també de Primo de Rivera, doncs tenim la supressió de la Mancomunitat de Catalunya. És un reial decret publicat a la Gaceta de Madrid. Recordeu-vos que la Gaceta de Madrid és l'antic BOE, Boletí Oficial de l'Estat, Boletí Oficial del Estado. I, bàsicament és això, és quan els catalans burgesos conservadors han anat retirant el suport a Primo de Rivera, però no són contraris al règim, és a dir, simplement retinen el suport, la Mancomunitat ja no té sentit existir. També és estrany que la Mancomunitat hagi durat tant, perquè al cap i al fi han prohibit els partits polítics i llavors, doncs, que hi hagi un organisme polític d'autogovern català enmig d'una dictadura, la veritat és que és molt estrany. També és curiosament que acaba el directori militar, s'estableix el directori civil i es suprimeixi aquest organisme. Llavors, és, si més no, anecdòtic. El tema és que, òbviament, aquí hem de treure suc a aquesta dictadura de Primo de Rivera, sobretot en el cas del directori civil i tot, doncs, controlat per Unió Patriòtica. En principi, això seria tot, gent. No és que hi hagin gaires fonts més. És veritat que tot orbita del tema del catalanisme al voltant del Memorial de Greuges, bases de Manresa, missatge Regne de la Gent, són potser els que repeteixen més, i els altres bàsicament us he ficat com a opció, com a alternatives, tot i que, repeteixo, no acostumen a ser, doncs, el més típic. El més típic, doncs, repeteixo, és Memorial de Greuges, el missatge Regne de la Gent i les bases de Manresa. Quines són les altres alternatives que poden sortir més que no pas d'altres? La veritat és que el catalanisme de Valentí Almirall i el programa del Tívoli de la Solidaritat Catalana potser són els que més es repeteixen, exceptuant aquestes tres que us he comentat abans. Vindrien a ser més típiques perquè les preguntes moltes vegades se centren sobretot en l'inici de la restauració i es centren en Valentí Almirall i Torres i Bages. La font de Torres i Bages també acostuma a sortir, potser no tant com aquestes dues, ni molt menys com les altres tres, però potser sí que és una altra alternativa. El que passa que per la seva complexitat jo crec que no surt tant. Llavors estaria fora, d'aquest rànquing i potser estaria en aquesta tercera posició. La resta, si fa no fa, ens les podem trobar molt, molt de tant en tant. No són fonts molt populars, fins i tot algunes que han caigut en desús, com la dels segells, i per tant que sapigueu que existeixen i poca cosa més. Espero que conegueu aquestes fonts, que feu un cop d'ull, que feu una lectura i si voleu les podeu intentar comentar i a veure si així prepareu la selectivitat i els comentaris de classe. Vinga, gent, fins una altra.